dibuixar un somriure i va cridar. I en aquell moment d'aquella casa va sortir el Cisco i el Cisco, la Montserrat i el Pau es van fer una superabraçada, ja podeu, va. I sabeu què? Allí va ser com la Montserrat es va adonar que en aquell país llunyà que es deia Argentina, ella també podia ser molt feliç. I clar, us he dit que al costat del poble hi havia què? Cisco. Un bosc. I aquell bosc era molt especial. Els bassals del bosc no eren de fang, eren de xocolata desfeta. I cada dia a les 5 de la tarda sortia a volar una colla de papallones liles. M'ajudeu? I sabeu, això és un secret, no ho sap ningú, així que pareu les orelles perquè parlaré per això. Baixet.